hi ha una minoria antitaurina que és bastant militant, que es mou bastant, hi ha una minoria de taurins, de gent que ens agrada els toros, hi ha una immensa majoria, al voltant per nosaltres del 70 o del 80% de la població, que ni és antitaurina ni és taurina, que simplement tant els hi fa als toros, i que ni els preocupa que es facin toros ni els preocupa que es prohibeixin. Pues, donat que això és el que pensem que passa a la societat catalana, entenem que el Parlament, lògicament, com seu de la voluntat popular, pues ha de reconèixer això i ha de respectar que la gent lluiti per la prohibició, ha de respectar que alguns intenten lluitar contra la prohibició i ha de deixar la situació en l'estatu quo actual d'aquesta legalitat que ara tenim. Que això cau pressupost, evidentment. El que passa és que això no és immediat, trigarà un any o dos. I aleshores corre per internet una frase, un missatge de no vindre aquí, perquè diu que això és contraproduent contra ILP i que Convergència, si hi ha el derivista, diu que farà marxa enrere. Imagineu la manipulació que hi ha.